En el següent vídeo, t'ensenyarem com instal·lar SB Doble Panel al teu propi servidor i com activar la llicència SB Doble Panel Self-Host. El primer que necessites fer és accedir al teu compte SB Doble Panel. Si encara no tens un compte, podràs crear-ne un fent clic a Registra't. A continuació podràs registrar-te, omplint el formulari amb les teves dades d'usuari o registrant-te a través de Google. Un cop disposis d'un compte, inicia sessió i dirigeix-te al menú lateral blau i fes clic en Activa SB Doble Panel Self-Host. En cas que no visualitzis l'opció, hauràs de canviar el mode de funcionament del teu SB Doble Panel, fent clic a la teva icona d'usuari, després el meu SB Doble Panel i finalment mode de funcionament SB Doble Panel. Haurem d'escollir mode professional. A continuació, torna al teu dashboard principal i fes clic en Activa SB Doble Panel Self-Host. Es presentaran dos mètodes per instal·lar SB Doble Panel al teu servidor i un per activar la llicència SB Doble Panel. Primera opció, instal·lació assistida i automàtica. Aquest mètode és ideal si no tens experiència tècnica. Només necessitaràs introduir l'adreça IP del teu servidor, el port SSH i la contrasenya de l'usuari root. Opció 2, instal·lació manual. Si ets un usuari amb coneixements tècnics en entorns Linux, pots optar per realitzar la instal·lació manualment a través de la consola del teu servidor. Tota la informació necessària la podràs trobar consultant el nostre manual, com instal·lar SB Doble Panel al teu servidor. Opció 3. Ja tinc el meu token ID. Vull activar SB Doble Panel. Si ja has realitzat la instal·lació manualment o automàticament, i ja tens el token ID, només necessitaràs introduir-lo. Aquest token vincula el teu servidor amb SB Doble Panel. Assegura't de copiar-lo correctament des del teu servidor i enganxar-lo al camp corresponent. Després, fes clic en Verificar token ID. Un cop confirmat, és el moment d'escollir el tipus de llicència. SB Doble Panel t'ofereix diferents opcions, depenent de les teves necessitats. Si tens un codi de llicència, hauràs de fer clic a l'opció Ja disposo d'un codi de llicència i introduir-lo. Després verifica el codi per continuar. Si encara no tens una llicència, pots fer clic en Vull seleccionar el tipus de llicència a activar. Pots escollir el tipus de llicència que més s'adapti a les teves necessitats seleccionant-la. Per acabar, simplement fes clic al botó Activa SB Doble Panel ara.